Un dels grans noms del periodisme esportiu a Catalunya ens ha acompanyat avui. Ell és el Francesc Garriga i actualment es troba presentant un nou programa anomenat 11. Bona tarda, Francesc. Bona tarda. Primer de tot, m'agradaria començar parlant de com va ser aquest canvi de passar del Club de la Mitjanit a l'11, perquè a priori el format és molt semblant. El programa al final desprèn el que desprenia també el Club de la Mitjanit, és a dir, no fem un programa que sigui molt diferent, però la base del programa, que és que durant 4 anys vam estar fent un programa que era tele i ràdio a la vegada, aquest any hem perdut la pota de la ràdio. Va decidir així la casa que aquest any només seria per televisió i llavors vam decidir, o la casa va decidir que si es canviava el concepte doncs també es canviés el nom. Llavors hem canviat de marca, mantenim algunes de les seccions que hi havia al programa, mantenim alguns dels col·laboradors, però també n'hem canviat molts. Llavors, diguem que la gent que ho posi per primera vegada veurà que és una cosa nova, però els que ja ens veien abans en reconeixen alguns elements. Per tant, jo crec que és una evolució en la qual el canvi més trencador potser és el nom i la marca i la imatge visual, però el contingut del programa és, evidentment, una herència clara del que ja havíem fet els últims anys. Perquè què va esdevenir aquest canvi? Era necessari una renovació a aquesta escala? Això, clar, li hauries de preguntar a la casa. Jo ja ho he dit que a mi m'hauria agradat continuar fent el programa també per la ràdio. Jo sóc una persona de ràdio, tota la vida he fet ràdio i a mi deixar de fer ràdio doncs m'ha sabut greu, però la direcció va entendre que el projecte dual s'acabava i per tant doncs jo, escolta, m'encarreguen un programa de tele, doncs farem un programa de tele i content, vistes les circumstàncies que al març vam desaparèixer de la tele i de la ràdio i vam mantenir només la pota de les xarxes socials durant uns mesos per mantenir el programa viu i després veure que recuperar la normalitat era molt difícil als mitjans de comunicació per les qüestions de limitacions, ja no només econòmiques, sinó també de mesures sanitàries, doncs pensar que aquest any podem tenir un programa per mi és un gran què, perquè va haver-hi moments que semblava que seria complicat que un canal com Esport 3 pogués mantenir la programació. Per tant, bé, el canvi l'ha decidit els qui l'han de decidir, que són els caps, i nosaltres intentarem aplicar-hi les nostres ganes, la nostra empenta i aquest canvi que es pugui notar amb cosetes noves i anar evolucionant. Perquè com vau viure el que va ser aquests mesos que es va parar tot, la Covid ho va destrossar, vosaltres com ho vau viure des del programa? Mira, jo recordo molt l'últim divendres que l'última setmana ja vèiem que la cosa s'estava complicant i jo vaig parlar amb els caps i els vaig dir, escolteu, la setmana que ve, això la setmana prèvia al confinament, jo els deia, la setmana que ve s'està parant tot, jo no sé com farem un programa d'una hora i mitja, hem de ser capaços de replantejar el programa perquè venir aquí a fer una tertúlia, si va parant tot, no, bueno, pensem i tal, dimecres, dijous, i el divendres ja a la casa ens escolten, la setmana que ve no hi haurà lliga, no hi haurà competicions, es para tot, es confina a Catalunya, ja teníem Igualada confinada, van dir, doncs, pararem 15 dies. I la idea inicial era parar 15 dies. I recordo aquell últim divendres, acomiadar-me, dient, bé, marxem, no sabem quan tornarem, però comptàvem, no sé, si això era el 14-13 de març, doncs dir, bueno, l'1 d'abril ja tornarem a ser aquí amb vosaltres. I no. I llavors, clar, la mateixa tarda d'aquell últim divendres, amb la Laia Tudel, ens vam reunir i vam dir, escolta'm, aquests 15 dies, nosaltres pensàvem en 15 dies, que no hi haurà tele ni ràdio, que no farem el programa, hòstia, és a dir, comptàvem que eren 15 dies, però jo crec que en el fons alguna cosa ens deia que això es podia allargar. I vam dir, no permetem que el programa es mori, que el Club de la Mitjanit desaparegui del mapa, intentem fer alguna cosa a les xarxes. Llavors aquell cap de setmana vam estar parlant, a veure com ho farem, doncs amb el mòbil, no sé què, i ens vam idear el concepte de fer un home edition, que era agafar i concentrar en 5 minuts un Club de la Mitjanit on poguéssim explicar les 4 coses que havien passat. Llavors això, diguem, ens va mantenir durant 2 mesos molt actius, perquè al final sí que estàvem confinats a casa com tothom, però el nostre dia a dia era bastant exigent, perquè nosaltres cada dia havíem de fer un programa. Primer vam començar amb una cosa molt cutre, gravada amb els mòbils, que no sabíem ni com aguantar-los. Al cap d'uns dies els nostres caps van veure que allò tenia certa gràcia i ens van enviar material. Llavors, com tu tens aquí aquests focus per gravar això, doncs ens van enviar uns focus, a casa meva era un plató de televisió, uns focus, una càmera, uns micros, uns trípodes, tal. I al cap d'un mes i mig van dir, escolta'm, això ja ho podem emetre per la tele.
i llavors ja ens van posar realitzadors i alguns muntadors de vídeo externs. Jo tenia un cable que creuava tota casa meva per poder enviar els arxius que passaven un colló, poder-los enviar als companys que els editessin, i a partir de finals d'abril ja el que fèiem des de casa s'emetia també per Esport 3. Per tant, diguem que ocupats vam estar, jo també em vaig liar a fer vídeos pel Zona Zàping, vull dir que segurament, si no haguéssim tingut tota aquesta voràgine, el confinament hauria estat molt més dur, però com que vam estar distrets, no hi havia esport, però nosaltres vam seguir fent programa i anar ampliant i cada vegada una mica més elaborat, ens van dimitir directius del Barça entremig. Aquell dia sí, vaig anar a la ràdio, vaig fer un programa especial de ràdio així improvisat. Bé, diguem que vaig estar molt distret i se'm va fer menys pesat, el que passa que també en paral·lel hi havia la incertesa de bé, i què passarà, no? Tornaran o no tornaran les lligues, com serà el futbol, com serà l'esport i què serà de nosaltres, no? Tindrem programa? Bé, ho hem anat resolent tot, però no vaig tenir un confinament molt dur perquè vaig estar tan ocupat que gairebé els dies em passaven i no me n'enterava. Juny de 2020 comenceu, si no m'equivoco, el nou programa 11 i al cap d'unes setmanes s'atura, es para tot un altre cop, s'acaben les competicions, les jornades que quedaven, i aquest mes i mig torna un altre cop al setembre amb molta força. Què va passar entremig? O sigui, vau acabar perquè ja no hi havia més temporada? No, és a dir, la idea inicial del programa 11 per TV3 és hem de cobrir les 6 jornades de Lliga, els 6 caps de setmana de Lliga, perquè eren 11 jornades, de fet el nom d'11 era perquè quedaven 11 partits, i per tant l'objectiu del programa era cobrir per TV3 en absència de programació Esport 3, la casa diu, escolta'm, ara no podem obrir platós Esport 3 perquè és un renou, però per TV3 sí que podem posar els recursos per fer un programa setmanal mentre duri la Lliga. I això és el que vam fer, 6 programes, les 6 setmanes que durava la Lliga, i allà s'acabava. El que passa que jo, mentrestant, també estava fent per la ràdio, un cop es reprèn la Lliga, el Club de la Mitjanit no es feia per Esport 3, però sí per Catalunya Ràdio. Llavors jo vaig estar 6 setmanes fent els diumenges al programa TV3, però de dilluns a dijous feia el programa per la ràdio, el Club de la Mitjanit. Acaba la Lliga, jo m'agafo 15 dies de vacances, però quan torno a la Champions jo torno a la ràdio. I durant el mes d'agost, mentre el Barça juga a Champions, que són 2 setmanes, jo faig el programa a la ràdio. I llavors sí, en teoria me'n vaig de vacances fins a començar la nova temporada, però entremig hi ha tota la bomba de Messi i acabo tornant a la ràdio enmig de les vacances. Vull dir que ha estat un estiu molt estrany. I llavors la idea que hi havia inicialment era reprendre el Club de la Mitjanit per Esport 3, però la casa decideix que no es dirà Club de la Mitjanit, decidim que es digui 11 i llavors reprenem. El que passa que de la idea de l'11 de TV3, que era un programa setmanal en un plató molt gran i amb unes característiques diferents, hem passat a una versió diària en el plató on ja fèiem el Club de la Mitjanit i agafant potser més el tarannà del Club de la Mitjanit. El que vam fer els diumenges a TV3 va ser molt específic per cada cap de setmana. Cada cap de setmana era diferent. Fèiem entrevistes bastant especials que eren, diguem-ne, cada setmana era una cosa diferent. Aquí, en canvi, ara tenim el dia a dia, que és això, no para, i per tant la dinàmica és molt diferent, la d'ara que no de l'estiu. Aquí hi ha 2 temes. El primer que ja m'han contestat és el nom. 11 va ser perquè faltaven 11 jornades. Bé, és que és molt difícil trobar noms a les coses, molt difícil. Jo recordo la reunió que teníem 700 temes per decidir i un era el nom. Com li diem? Hi ha una llista llarguíssima i aquest no sé què, i aquest tampoc. Jo pensava, home, si va de futbol, perquè la idea original era perseguir el que quedava de Lliga, vam dir, home, no sé, ara no recordo qui va ser, crec que va ser el Dani Marcón, que és un dels caps, va dir, jo tinc un nom molt guapo, que és 11, i tothom, quan el va dir, vam dir, hòstia, sí, 11, perquè quedaven 11 jornades, perquè en teoria havíem d'anar al voltant de les 11, tot i que després no es va acabar complint, anàvem més tard, i després perquè el número 11 és un número molt futbolístic, no? Els 11 futbolistes, llavors vam dir, hòstia, doncs això encaixa bastant bé, el tirem endavant, i llavors a l'hora de reprendre el programa ara al setembre, vam entendre que si no podia dir-se Club de la Mitjanit, tampoc tenia gaire sentit ara anar a buscar una nova marca, si ja n'havíem creat una a l'estiu, doncs vam recuperar aquesta d'11. I un altre tema també, Champions. El Barça, caiguda fulminant, històrica, va caure 8 gols davant el Bayern. Què me'n dius? Doncs que va ser una debacle històrica, una derrota
jo diria que esperable, i de fet a mi em van fotre moltes hòsties perquè els dies previs vaig ser una mica pessimista i no ho veia clar i tal, però home, ningú s'esperava que el Barça fos esbudellat de la manera que va ser-ho amb el Bayern. Llavors això, clar, va ser un terratrèmol, el club ja tenia una esquerda molt grossa a la part institucional i la part esportiva no funcionava, però això va ser una esquerda que ja era impossible d'arreglar. Llavors, per mi aquest 2-8 marca, ara sí ja definitivament, el final d'aquest cicle victoriós, i ara està per veure si el Barça és capaç de, tancat el cicle, obrir-ne un de ràpid, o ara fa falta encara una mica de temps de caiguda abans de tornar a pujar. Perquè, com veus, el Barça de Koeman? És que no hem vist pràcticament res. Sensacions? És molt incert, molt incert. És veritat que pel que ens expliquen, l'equip ha recuperat coses que havia perdut. Però és que això també ens ho deien els primers dies amb Setién, i amb Valverde algun dia també t'ho deien. No, ara sí, tal. Llavors, jo no em vull fer il·lusions i esperar una gran temporada fins que no vegi que realment això funciona. Que han canviat coses? Sí que ho sembla. Que Koeman és un tio que està molt segur de si mateix i que va per la vida amb molta confiança i que els jugadors l'escolten? Segur. No és el mateix que t'entri el vestidor Quique Setién, que molts no saben ni qui és, que entri Ronald Koeman, que és un mite del futbol europeu. Bueno, doncs aquí segurament el Barça ja ha guanyat. Ara, d'aquí a pensar que ja, vinga, cicle nou, no, ja veurem. A poc a poc. I hi ha una mirada més local, aquí som més de bàsquet, a Manresa. El segueixes, el Baxi? A veure, el segueixo. Seria exagerat dir que el segueixo. Estic al cas. La veritat és que tinc poc marge per sortir gaire del futbol perquè, diguem-ne que al programa estem molt focalitzats i els experts en bàsquet són els que m'ho porten, la Res Macià, no? D'aquí a Manresa, és el meu consultor de bàsquet amb el Rubirós, el Lavanyini i companyia. Però crec que el que té molt mèrit és el que estem veient els últims anys, que és un club que estàvem acostumats a patir sempre, que la tendència lògica et diria, a la que perds la categoria, tendia a la gairebé desaparició, i en canvi el que fa el Manresa és tornar a pujar i fer-ho molt més fort que no quan va baixar, no? I per tant, no recordo qui era que ho va dir, no? A vegades potser ens va bé fer la passa enrere per tornar amb més força. No recordo qui ho va dir algú del club. Doncs s'ha comprovat que és veritat i que la força del bàsquet en aquesta ciutat és innegable, però que a més aquesta força ha anat carregada d'un treball i d'un encert a l'hora de prendre decisions que han permès que ara tu vegis el Manresa i diguis, bé, no sé què farem, però no seran aquelles temporades tan lletges que sabies que seria un escorxador i que et salvaves algun any pel canto d'un duro o que et salvaves perquè administrativament o tal. Bé, ara seguir el Manresa segur que és molt més divertit i agradable ara que no fa 8 o 9 anys. Parlem de xarxes socials, ets una persona molt activa a les xarxes socials. Quina és la que més t'agrada per on et mous? Perquè... Depèn. És a dir, la que faig servir més és Twitter, segur, perquè a més per feina, hòstia, tot el dia s'està una mica al cas, no? A veure què diuen, tal. Per tant, és on estic més al cas. És a dir, jo a la meva vida bàsicament treballo, normalment. No tinc temps lliure, però sobretot treballo, vaja, com la resta de la gent, no? El que fem més a la vida durant l'any és treballar. Per tant, això és una eina de treball que la tinc tot el dia a sobre, intento anar tuitejant, però bàsicament coses relacionades normalment amb la feina. El Facebook el tinc abandonadíssim, és que no el faig servir pràcticament gens, i després, des de fa 4 o 5 anys, l'Instagram. Però l'Instagram sí que és una cosa més personal, on penjo, em fan moltes conyes, els meus viatges o coses de feina, però des d'una perspectiva ja més meva del que faig jo. Al Twitter no parlo del que faig jo, sinó de com jo veig les coses o les coses que passen. I a Instagram penjo coses de, mira, gravant aquí, gravant allà, fent això, fent allò. Bé, al final és una distracció més, i a més és tan fàcil que ho tens a les mans, que és difícil no tenir 5 minuts i a veure què diuen o què ens diuen o què m'expliquen. I ja com a personatge públic que ets, hi ha l'altra cara de la moneda, que són els haters, les persones que no agraden. I tu sempre sols contestar-los. Estic aprenent a no fer-ho. T'estàs fent un treball de... Sí, de contenció, sí. Va haver una època que entrava a tot.
i perdia molt temps i molta energia. I al final vaig acabar descobrint que moltes d'aquelles persones que es dedicaven a fustigar-me, a insultar-me, a perseguir-me, entre cometes, eren comptes falsos pagats per una empresa que cobrava del Barça. Llavors, clar, jo ho veia, jo sabia que no era normal que algú cada dia et vingués a tocar els nassos cada dia, 3 o 4, que cada dia hi eren sempre, i cada dia. Deies, hòstia, no és normal aquesta fixació. I llavors descobreixes que no, que és que cobraven, no diré del Barça perquè això no d'allò, però l'empresa que els controlava cobrava del Barça. I allà em vaig adonar que no puc donar-li a aquesta gent feedback perquè al final, i això m'ha costat veure, però si a tu algú et critica i tu amb ànim, jo sempre intento contestar amb ànim constructiu, rebatre allò que em diuen, si és que crec que ho puc rebatre. Però és que encara que donis arguments sòlids i tal, perquè normalment la gent et tira merda sense gaire base, elaboren una teoria de la conspiració, no, clar, és que això ho has dit, però tu contestes i és que és igual, perquè tu els hi pots explicar tot que ells et contestaran amb una altra cosa. Llavors, clar, no s'acaba mai la conversa, perquè quan has explicat A et diuen B, quan els hi contestes B et responen C, i no s'acaba mai. Llavors, clar, perdia molt temps. Això m'enganxava, no sé, estic allò a la cua per anar al dentista o tal. Llavors em fotia allà i pum. I llavors arribava a la feina i la Laia Tudela em deia, tio, però què fas, tio? I té raó, què fas? Llavors, ara encara, de tant en tant sí que responc, i hi ha dies que la Tudela, que em coneix molt, em veu allà i diu, què estàs fent? Ja em veu la cara. Em diu, aquests dits calents deixa'ls estar. Para, sí, no ho facis. Llavors ara intento, si em pregunten amb educació contesto, però els que ja veig que van a tocar els nassos és que els dones la satisfacció i no estan... Ho fan per tocar els nassos, no per preguntar-te una cosa o per entendre-ho millor. I ja que parlem de tocar els nassos, hi ha un mitjà que sembla que té una clara inclinació a treure fotos teves en banyador. I després cliques a la notícia i no té res a veure amb el que s'exposa. Va passar una vegada, tampoc ara no ho convertirem aquí en una tendència, però sí, home, a veure, que per explicar que estreno un programa a TV3, la foto per il·lustrar la notícia sigui jo amb banyador diverses vegades, doncs jo crec que no quadra gaire amb la notícia, perquè a més, és que no... Sí, que no té cap interès, però si volguéssim fer una peça de les meves vacances, doncs penja les fotos de les meves vacances. Però per dir que estan en un programa, penjar-me allà a mi, amb banyador, que sí, que són fotos públiques, les he penjat jo, però les he penjat jo en el context del moment de vacances, no per explicar que faré un programa. Per tant, no tenia cap sentit. Ara, escolta, fotem el que vulguin i en el seu dia, va ser també envoltant també uns dies molt convulsos de feina, de pressió, i a mi allò em va... No m'ho vaig prendre amb humor, em va saber un puntet de greu, ara m'ho miro i ric, i em fa gràcia, i penso, hòstia, en el fons és divertit, Ja per anar acabant, cada vegada el periodisme esportiu, com tot l'ofici en general, per culpa de xarxes socials, de tot el que estem vivint, cada vegada ens anem més a les fake news, al sensacionalisme. Tu cap a quina direcció creus que va la nostra feina? Esclar, això... No sé cap on va. El que és veritat és que la informació ha tendit en tots els àmbits a l'espectacularització i que el gènere de la informació amb el de l'entreteniment, sobretot en els esports, tendeixen a ajuntar-se, i el que crec que és molt important és que la gent que ens mira o que ens escolta o que ens llegeix aprengui a fer-ho. I això és més important avui que fa 20 anys, perquè fa 20 anys els gèneres eren molt més clars i no hi havia el fenomen de les fake news com hi ha ara, i ara en canvi això ens bombardeja constantment. Llavors jo crec que és molt important que els nens, els joves, els adolescents
aprenguin a consumir els mitjans de comunicació i que quan veuen una cosa han de saber si allò és una informació o allò és un entreteniment, si allò és un documental o allò és una pel·lícula, si allò és un mitjà de comunicació o és un mitjà de desinformació, i que si ho llegeixes al Regió 7 has de veure que efectivament allò és del Regió 7, no perquè digui que ho ha publicat Regió 7 té per què ser del Regió 7. Si és de la web del Regió 7, m'ho crec. Si no m'ho han passat una captura allà, no sé, doncs, és a dir, això que dit així sembla bastant lògic, la gent no ho fa, i a mi fins i tot gent propera, hòstia, és que m'ha arribat per WhatsApp. A veure, un moment, què vol dir m'ha arribat per WhatsApp? És a dir, d'on surt això? Bueno, diuen, no, bueno, m'ha passat la veïna, tal. No, m'ha passat la veïna, no farem cas del que diu la veïna que ha trobat en un fòrum de no sé què dels PCRs. No, això anem a buscar. És a dir, és molt important anar a buscar l'origen de les notícies i veure qui ho firma, i un cop veiem que ho firma un mitjà de comunicació amb prestigi, el mitjà de comunicació amb prestigi es pot equivocar, però com a mínim sabem d'on surt, no consumim. Llavors jo crec que el més important, no sé cap on van els mitjans, però cap on ha d'anar la societat és a destriar bé, i el que hem de fer els mitjans és intentar servir al públic de la millor manera possible, amb la màxima claredat i verificant nosaltres les històries que expliquem. Moltes gràcies, Francesc Garriga, per haver-nos atès avui aquí, i molta sort amb el programa. Moltes gràcies.